El voluntariat de les entitats LGTB té una gran varietat d'àmbits en els quals treballa. Un d'ells, un dels més importants, és l'esportiu. I a Catalunya s'ha organitzat principalment al voltant de Panteres Grogues, que compta amb més de 750 socis i sòcies. Això converteix aquesta entitat en una de les més grans del moviment LGTB a Catalunya i fa que es necessiti d'una important estructura de persones voluntàries, més de 50, que s'hi dediquen de forma diària, i també treball remunerat, les i els entrenadors i personal administratiu. Tenemos 750 socios y socias dentro del club, de lo cual son unos 45-50 personas que trabajan a diario como voluntarios para mantener todas las secciones que tenemos dentro del club. En total, hi ha més de 25 activitats al llarg de l'any que coordinen prop de 50 persones voluntàries. Yo empecé en Panteras participando en una actividad. Yo soy nadador y cuando llegué a Barcelona, porque no soy de aquí, pues empecé a nadar. Y como en Bélgica, el país de donde soy, también participaba en un club LGBT y también formaba parte de la organización, pues me interesé y casi desde el inicio participé para organizar actividades. Empecé como organizar parte de la organización del torneo en 2002 de natación. Después iba añadiendo cosas como webmaster, como coordinador de la sección de natación, y de ahí iba sumando más tareas hasta que el momento se presentó de vicepresidente, y cuando dimitió el presidente en aquel momento, pues automáticamente, como estatuto del club te dice que, cuando dimite el presidente, pues el vicepresidente automáticamente toma el relevo. Esto fue en el año 2012 y después había elecciones y yo me presenté. Tot i la important inversió de temps que té el fet de ser voluntari o voluntària a una associació que desenvolupa un número d'activitats tan important, acaba compensant. El tema del voluntariado, a mí lo que me gusta hacer es que la gente se lo pase bien en el club. Siempre aprendes algo nuevo. Por ejemplo, para mí el cambio de coordinador de natación a llevar un puesto como presidente, pues ha sido una experiencia muy enriquecedora, porque he aprendido muchas cosas, porque lo ves de otro punto de vista. Lo que tenemos en Panteras, por ejemplo, es casi todos los coordinadores de una sección ven su sección como Panteras. Pero si estás en la junta, pues ves todas las secciones como Panteras y es otro punto de vista. Y esto ha sido una experiencia muy gratificante porque cada vez que cambias de sitio en el club, pues lo ves de diferentes formas. El grup de muntanya del Casal Lambda és l'altra entitat LGTB dedicada a l'activitat física a partir de l'organització periòdica d'excursions. El grup va néixer al mateix temps que el casal, pràcticament. Des del començament, una de les activitats principals del casal era fer sortides de muntanya. Però estandarditzar no es va estandarditzar fins al 92, que es van començar a fer cada mes de forma organitzada i preparada i tal. No? I bueno, des de llavors, 22 anys que hem estat fent cada mes i en els ponts i en les vacances, pues, sortides més llargues. Ja fa anys que estem afiliats a la FEC, a la xarxa d'entitats excursionistes, i bueno, això implica que hem de planificar les excursions amb un any d'antelació, hem de passar la informació a la FEC perquè surti publicada, quines excursions es faran cada any, i bé, llavors tot això implica, bueno, tota una feina, clar, de gestió. I organitza sempre una persona, s'encarrega de fer preparar la sortida, l'ha d'anar a fer abans, ha de fer una fitxa, aquí una fitxa d'aquest mes, que la fem aquest diumenge, per exemple, i la persona que l'ha preparada ha anat a fer el recorregut abans perquè no hi hagi problemes, no? I és un voluntari. Tot i que el grup excursionista està obert a tothom, està especialment dedicat a les persones LGTB i membres del Casal Lambda. Ens reunim un cop l'any només, perquè és el que necessitem per planificar les excursions que farem l'any següent. Diguem ara, de fet aquest dissabte que ve farem la reunió per planificar les sortides del 2015. I llavors allà sortiran quines sortides faran a cada mes, qui les organitzarà, una persona pot organitzar una o dues, són un equip de 20 persones més o menys. Això és que estan fixos en el grup. Llavors, evidentment, la gent que ve a les sortides és més o menys que les sortides són la reunió és oberta a tothom. Un associacionisme, l'esportiu, que no seria possible sense la contribució decisiva del voluntariat.
sin voluntariado y sin subvenciones, Panteras no existiría. Así de claro. Nosotros debemos de existir con gran parte de ayuda de los fondos públicos, las subvenciones, y por otra parte los voluntarios. Porque si no existiese estas dos cosas, deberíamos de subir las cuotas para participar en las actividades una cantidad enorme y nadie participaría porque sería demasiado caro para hacerlo.